Hola, sóc Eva, sóc estudiant de Telecom, Imatge i So i Comunicació Audiovisual. La UPV, este és el meu primer any i bueno, em realitzat una activitat per el tema de la dona en la ciència, que va ser el passat dilluns, 11 de febrer. Hem vingut a una escola de Beniopa a fer una sèrie d'experiments i també a veure un poquet els xiquets com reaccionaven davant de el tema de la ciència, les dones, els invents que han hagut fins ara i poquet més. Quan hem començat, Josepa ens ha fet així una petita introducció en el que era el tema i bueno, hem preguntat als xiquets, a una sèrie de xiquets voluntaris, què els agradaria ser, sent ells ara mateix, i també després hem repetit la dinàmica que vam canviant el seu gènere, és a dir, els que eren xiquets, ens hem preguntat què serien si foren xiquetes i a la inversa. I a continuació s'han realitzat uns experiments que havien preparat les alumnes de la UPV, és a dir, Maria Balaguer i Alicia Maqueda, que són estudiants també de Teleco. Els hem preparat com una peixera en aigua i una poqueta llet per demostrar el tema de la reflexió de la llum. Els hem explicat, els hem fet també un circuit amb llimones que tenim així per encendre unes llumenetes, hem encès un LED i també unes estreletes d'estes que sol tenir la gent a l'habitació. I hem fet en ells un experiment en dues pilotes de ping-pong per tal d'explicar el tema de la força centrífuga. I finalment repartir material per a que es puguen fer el seu propi experiment en el tema de les pilotes i que se'l quedaran.